Presentem Arqueologia de l'Horta Sud, els orígens d'una comarca històrica, de Llorenç Alafons Martí, d'Adrià Pitar Tarramera i Héctor Orengo Romeu, que ha estat publicat per Edicions Perifèric dins de la col·lecció Monografies de l'Horta Sud. I parlem amb un dels autors, Llorenç Alafons. Llorenç, benvinguts i fet insòlit, l'arqueologia a la Fira del Llibre. Sí. Esperem que no sigui un fet tan insòlit. De fet, el Col·latge, la secció d'arqueologia del Col·latge, ha reservat el microespai per a presentar publicacions d'arqueologia el dimecres dia 27. I nosaltres volem presentar l'arqueologia per al gran públic. És un llibre científic... Però divulgatiu. Però orientat a la divulgació, a tot el públic. Està escrit d'una forma senzilla, sense massa paraules massa especialitzades, per a que tot el món ho pugui entendre. I sobretot per a que tota la gent conega el seu patrimoni i el puga estimar. Et fa falta saber el que és una cata, el que és una prospecció, el que són els nivells... No. Absolutament. Nosaltres, aquest tipus de vocabulari tècnic, hem prescindit d'ell. Simplement hem explicat allò que hem descobert, la interpretació, si allò que són els termes, per a què servien els termes, la importància dels termes en una època, més del tema, diguem, tècnic, és un tema més interpretatiu i explicatiu de lo que s'ha trobat en l'Horta Sud. Parlem del contingut del llibre. Què troba el lector quan s'apropa a aquestes planes? Has dit que és un llibre de divulgació, però un llibre que en realitat el que conta és els orígens de l'Horta, sobretot els orígens del seu paisatge històric. Evidentment. Nosaltres volem que la gent trobe d'alguna forma els orígens del seu propi passat, que s'identifique. I, evidentment, nosaltres partim del paisatge de l'Horta, el paisatge antic, com ha evolucionat aquest paisatge, com ha estat transformat en les diverses èpoques i com ha arribat fins als nostres dies, de forma que el que nosaltres tenim en l'actualitat és producte d'una sèrie de fets històrics que realment al final ens afecten directament. Què destacaries d'este passar del temps en l'Horta? Destacaries d'aquesta arqueologia de l'Horta desconeguda? El que nosaltres hem volgut destacar sobretot és com el paisatge s'ha vist molt alterat i molt afectat per l'evolució urbanística, per l'evolució de les obres que s'han fet i com s'ha transformat com a compensació. No hem tingut un benefici cultural d'aquestes transformacions. Moltes vegades s'ha transformat aquest paisatge en formigó i gràcies a les intervencions d'urgència arqueològica hem pogut recuperar part d'aquest passat, d'aquesta cultura que teníem. S'ha excavat suficient a l'Horta? No, s'ha excavat molt poc, molt poc. Una de les coses que mostrem en el llibre és com realment fa 10 anys no se tenia cap coneixement de lo que era l'arqueologia en el poblament antic en l'Horta. Estos últims 10 anys, la llei de patrimoni, la llei que permetia que qualsevol obra se poguera fer una excavació d'urgència, això ha permès que coneixem el passat, però pràcticament del 99% d'excavacions que s'han fet, o sigui, el 99% de les excavacions són excavacions d'urgència. No hi ha excavacions científiques destinades exclusivament... De fet, de manera sistemàtica... ...a conèixer el nostre passat. Això és una realitat. Dins d'esta arqueologia de l'Horta, què destacaries? Quines són les joies de la corona i què són, diguem, que el gran públic, el lector que s'interessa per aquest llibre, puga anar i puga constatar i puga anar a veure en el terreny? Bé, és una pregunta difícil perquè per a tots els pobles tenen la seva joia de la corona, per a ells el seu... Però, Llorenç, tu pots ser políticament correcte i nomenar-los tots. Bé, home, està el Bacus d'Aldaia, és una obra que està en el Museu Arqueològic Nacional, és una obra espectacular, però també les pintures murals de Silla són espectaculars. Les excavacions arqueològiques de l'Hort de Pepica, també el Palau d'Alaquàs, on s'han fet excavacions, on han eixit taulells magnífics. S'ha fet una intervenció... S'ha fet una intervenció en el Palau d'Alaquàs, on han eixit un repertori de taulells espectaculars, Manises, també. Hi ha molts tresors
en l'Horta Sud i seria interessant que la gent tinguera consciència d'ells. Què li falta a l'arqueologia per a tindre més divulgació? Voluntat, lectors, que se treballi ja des de l'escola, Bueno, en que se deixa de pensar ja en Indiana Jones. Sí, en este punt el primer que hauríem de fer és exercici d'autocrítica, no? Perquè els arqueòlegs hem treballat molt, jo he fet moltes publicacions científiques destinades pràcticament a la investigació i al món de l'arqueologia científica, i això... També el sistema te ho demana. El sistema ho demana, però també nosaltres tenim que canviar això. Si volem que la gent tinga consciència i valor a l'arqueologia, tenim que obrir-nos al públic en general. I nosaltres hem viscut molt tancats en la nostra, especialització, en la nostra arqueologia. Primer, els arqueòlegs tenim que obrir les excavacions a les persones, inclús que vinguin a excavar en nosaltres, gent del poble, que participe. I això és el primer error que els arqueòlegs han fet que haurien de canviar. I el segon, evidentment, les administracions haurien potenciar el coneixement del passat i del patrimoni arqueològic. I deu de ser, evidentment, de les noves generacions. Jo crec que tenim bones perspectives i la gent es comença a canviar, els arqueòlegs també, i crec que en un futur pròxim l'arqueologia tindrà una repercussió major en el públic en general. I la ciutadania, perquè no se veig, vaig a tombar la casa en el centre del poble, sí, però que no s'entenen que te vindrà l'arqueòleg, sí, i te pararà l'obra. Sí, bueno, això tot és ignorància, és falta de coneixement, falta d'aquesta educació que nosaltres no hem fet. La gent quan va al museu li encanta, veu el museu i està molt orgullós del museu, veu les peces, pensen que les peces ixen com els xampinyons, però les peces ixen d'excavacions arqueològiques a voltes complicades, en obres i tal. Quan a uno li afecta personalment no ho entén, però quan va a un museu o li ho mostren, aleshores li encanta. La gent que es comença a valorar que aquestes coses costen de trobar i que tots tenim que estar implicat en un patrimoni que se té que sentir com propi. Que és necessari tindre per a saber qui som. Evidentment, per a tindre una realitat, tindre una sensació real de la nostra identitat. Llorenç Lapont, moltes gràcies per haver compartit aquests moments amb nosaltres i sobretot per haver portat l'arqueologia de l'Horta Sur, l'origen d'una comarca històrica, ací a la Fira del Llibre, i sobretot gràcies a Editorial Perifèrica, Perifèrica Edicions, que amb la col·lecció Monografies de l'Horta Sur posa en valor esta comarca tan nostra. Sí. Bueno, gràcies a vosaltres, encantat d'haver estat ací. Estem a la vostra disposició. I a continuar excavant. I a continuar, si ens deixen, a continuar. Segur que deixaran. Molt bé, gràcies.